Vale, bon dia a tothom. Gràcies, Manel. A veure... Bueno, moltes gràcies a tothom. La veritat és que sempre impressiona una cosa d'aquestes. Aleshores, em fa molta il·lusió que em convideu. Un agraïment especial a la Roser Argemí, que per mi és l'ànima del programa, tot i que l'ànima sou totes. Jo vaig començar una relació personal amb Magnet, perquè quan Magnet era encara un programa pilot, la Roser, en particular, em va demanar si podia fer l'avaluació d'aquell programa pilot. Aleshores, des de llavors ha passat molt temps i realment és espectacular el que feu a Magnet, així que, bueno, per començar, un agraïment des de lo més profund. Vale, aleshores, em poso el meu crono, val? Com deia el Manel, el títol de la meva presentació posa el benestar docent com el centre del que parlaré, però el benestar docent no l'abordaré fins al final, així que espero no decebre-us. El punt de partida del que vull discutir, comentar, parlar amb vosaltres és una idea molt senzilla, però que em sembla fonamental per començar el debat que farem, que és posar sobre la taula la importància de les desigualtats educatives. És veritat que si mires històricament les desigualtats educatives es van transformant, es van disminuint, però la desigualtat educativa continua sent el principal element de debat que articula el nostre sistema educatiu. Sigui quin sigui l'indicador que mirem, veiem que les qüestions de gènere, de classe, d'origen, de nacionalitat, d'ètnies, condiciona les possibilitats, les oportunitats, les trajectòries educatives dels nostres infants i dels nostres joves. Aleshores, el punt de partida de la meva presentació és posar sobre la taula que per mi el principal objectiu que hem de tenir a nivell de país, treballem des d'on treballem, des dels centres, des de l'administració, des de la universitat, és aquesta idea de l'èxit escolar per tothom. Crec que és una idea que no sempre tothom comparteix, perquè a vegades hi ha gent que pensa que és naïf, que pensa que no és possible, que és un objectiu una mica utòpic al que no podem arribar, i jo el que vull defensar és que no només és un objectiu desitjable, sinó que també és un objectiu possible, i des d'aquí és des d'on vull parlar. De fet, crec que la vostra feina com a professionals de l'educació té un element fonamental en aquest sentit. Crec que no seríeu mestres, no seríeu docents si no creguéssiu que l'èxit educatiu és possible amb totes les condicions que això implica, i per tant crec que hem de lluitar per aconseguir-lo i per fer-lo possible per tots els infants. Val? Aleshores, una mica el punt de partida que a mi m'agradaria plantejar és aquesta idea de què vol dir parlar d'èxit, què significa el concepte, és una qüestió possible, desitjable, legítima, com es concreta, com deia abans, crec que sovint sentim molts discursos basats en una suposada, el que jo li anomeno a vegades ideologia dels dons naturals, a vegades pressuposem que hi ha gent més intel·ligent que altra, gairebé de forma natural, gent que no està dotada pels estudis, gent que no és capaç d'aprendre, i allà ens sostenim i allà ens mantenim. El meu punt de partida és que clarament hi ha condicions socials i escolars que condicionen les nostres possibilitats d'aprenentatge, i això ho veiem cada dia, però que el punt de partida és entendre que les oportunitats educatives, i m'avanço perquè després ho desenvoluparem amb més calma, no només s'expliquen, no només acaben en l'accés a l'escola, sinó que han d'anar orientades a garantir que tothom tingui èxit a l'escola. I aquest èxit a l'escola crec que significa diferents coses i hem de ser capaces de poder-lo abordar des d'un punt de vista multidimensional. Avanço un moment i després retrocedeixo. Crec que a vegades, quan parlem d'èxit escolar, ens posicionem en dos extrems que des del meu punt de vista hauríem d'evitar. Un extrem que seria la mirada exclusivament certificadora, l'èxit escolar com resultats d'aprenentatge, només, i l'altre extrem que seria una mirada excessivament relativitzadora. I què vull dir amb això? Crec que és important diferenciar entre el que tenim i el que ens agradaria que fos.
podem tenir una discussió de si volem un sistema en què no hi hagi notes, per exemple. És un debat legítim. Volem un sistema on s'avaluï numèricament? Sí, no. Volem un sistema on calgui una graduació en ESO per continuar després estudiant? És un debat legítim. La qüestió és, ara mateix necessitem un graduat per poder continuar estudiant després en batxillerat o cicle formatiu de grau mitjà, veritat? És un requisit. Per tant, el meu objectiu és que tots els meus alumnes aconsegueixin aquest graduat. En això és el que vaig. A vegades, quan fem un discurs sobre l'èxit que va més enllà de la certificació, acabem en un discurs relativista de no passa res, tots els camins porten a Roma. I sí, tots els camins porten a Roma, però jo prefereixo un camí pla que no un camí que tingui punxes davall els peus. Per tant, com garantim que tots els nostres estudiants aconsegueixin la certificació, els resultats que els permetran seguir avançant pel sistema educatiu i, sobretot, com garantim que tothom aprengui a l'escola, que tothom aprengui amb sentit i amb valor personal i social, que tothom acabi convertint-se amb subjecte, per això he posat subjectivació, que els nostres infants i els nostres joves tinguin una experiència escolar en la que senten que allò val la pena i allò que fan a l'escola els habiliti per triar, per poder ser, per poder fer. Per això, en aquesta altra diapositiva, he posat aquest element de l'experiència com a element clau. Aleshores, per mi, a l'hora de parlar d'igualtat, desigualtat, equitat, és important parlar d'aquestes tres dimensions. No només parlar de la igualtat d'oportunitats per accedir a l'escola. És evident que si no tenim igualtat d'oportunitats per accedir a l'escola, ja no cal que parlem de res més. És a dir, si els nostres infants no poden accedir al bé educatiu, i ja no només a l'escola, sinó a quina escola. Vosaltres sou professionals de centres magnets, aleshores sabeu la importància no només de estudiants, sinó a quina escola vaig. Podem parlar també de l'accés a l'educació no formal. Sabem que és un element fonamental. Clarament, és una condició necessària per poder parlar d'igualtat de condicions. Però amb això no basta. Què passa una vegada estem a dins l'escola? Quina és l'experiència escolar que tenen els nostres joves? Com construïm identitats d'aprenent més o menys habilitadores? Perquè l'experiència que tenim vosaltres des del dia a dia dels centres i jo des de la recerca és que tot sovint hi ha molts infants que senten que l'escola no és per ells. Infants que des de molt joves viuen i experimenten que estudiar no està fet per ells, que el coneixement teòric no se'ls dona bé i que algunes assignatures, gairebé per art de màgia, mai aconseguiran assolir-les. Aleshores, aquesta experiència escolar negativa que construeix identitats d'aprenent no habilitadores, identitats d'aprenent com jo no sóc capaç de. Per tant, jo aquí em posiciono clarament amb el Philippe Mérier quan diu que la democratització de l'èxit escolar ha de ser un objectiu central de tots els sistemes educatius. És a dir, crec que el missatge que hem de fer, perquè crec que els professionals de l'educació sou i som agents de canvi, som agents polítics, i després hi tornaré, podem parlar, i després hi aniré, de les condicions, com deia, que fan més o menys possible aquesta experiència i aquest èxit. Però crec que el missatge és parlar de les possibilitats de l'èxit escolar per tothom. No només com una qüestió desitjable, sinó també com una qüestió possible. Dit això, la meva perspectiva en general, en diferents temes, és veritat, com deia el Manel, jo he estudiat temes d'abandonament escolar, de trajectòries educatives, d'equitat, però sigui quin sigui el tema d'anàlisi, a mi el que m'interessa o la forma a través de la qual analitzo la desigualtat és d'una banda amb una mirada multidimensional que trenqui el que a vegades és el dins i el fora, i ara ho desenvoluparé una mica millor, i d'una altra banda una mirada de justícia que trenqui també el que a vegades entenc com polítiques de recursos i polítiques de persones. Aleshores, el que faré ara breument és
explicar, compartir com entenc aquestes dues qüestions, la de la desigualtat i la de la justícia, i després me centraré en una dimensió particular de cada una de les dues. Vale? Aleshores, des del punt de vista de la desigualtat, crec que és evident, perquè ho vivim en el nostre dia a dia, que la desigualtat supera el marge d'acció dels centres educatius i la desigualtat té múltiples cares. Hi ha una desigualtat en forma estructural que té a veure amb la pobresa i l'exclusió social que pateixen múltiples dels nostres infants que de forma directa nosaltres no podem transformar directament. És evident que cal política de redistribució de renda, és evident que cal política sanitària, és evident que cal política d'habitatge. Sí, l'educació no ho pot fer tot, però no només tenim aquest tipus de desigualtats, hi ha altres tipus de desigualtats. Hi ha una desigualtat de caire sistèmic, amb com es dibuixa el nostre sistema educatiu, que per sort no l'ha dibuixat Déu, l'han dibuixat persones, i per tant es pot dibuixar d'altres maneres. En l'exemple que donava abans, totes sabem que a nivell de sistema les possibilitats de fer transicions educatives a batxillerats i a cicles formatius de graus mitjans no són les mateixes. Totes sabem que el batxillerat és l'itinerari que té prestigi a casa nostra. I tot i així, totes sabem que és més fàcil fer un batxillerat que fer un grau mitjà. Per què? Per l'oferta educativa, per les condicions d'accés. Això té a veure amb com es dissenya el sistema. Igual que en un moment determinat, fa molts anys, es va canviar l'estructura de primària a secundària i es va començar a anar als instituts en 12 anys, l'estructura que tenim ara del 16-18, que en realitat és ESO batxillerat, formació professional, podria ser d'una altra manera. Podríem imaginar un sistema que el 16-18 va junt i on els centres, per exemple, fan una postobligatòria artística i allà s'hi ofereix un batxillerat artístic i una formació professional d'arts. Vull dir que és una línia diferent que clarament una i l'altra connecten, però tenen una línia d'acció diferent. Hi ha desigualtats també de caire institucional. Què passa als centres educatius? Els centres educatius no són neutres i crec que han de reclamar aquesta no neutralitat. Els centres educatius clarament viuen en un context que explica les seves pràctiques, però no de forma mecànica. Totes sabem que hi ha centres educatius amb mateixes condicions socials que tenen pràctiques institucionals diferents. Per tant, què passa amb el currículum, amb la pedagogia, amb l'organització dels centres educatius? Hi ha qüestions també, que són les que jo abordaré després, de caire relacional i de caire subjectiu. Parlar de qüestions relacionals no vol dir que les altres no siguin importants. Vol dir posar la mirada analíticament en un aspecte concret. I quan parlo de desigualtats relacionals, em refereixo, i després hi aniré amb més calma, a una qüestió de creences, a una qüestió de caire més cultural. No cultural en termes folclòrics, sinó culturals en termes de com veiem el món. Perquè crec que per generar una societat justa, i ara aniré a la justícia, per generar un sistema educatiu just, clarament calen més recursos, és evident, el sistema educatiu català està infrafinançat, però no només calen més recursos, cal també creure que tothom pot aprendre a l'escola. I són dos eixos de desigualtat diferents i després hi torno. Vale? D'altra banda, a nivell de justícia, i el que diré ara va en la mateixa línia que estava dient, històricament, el concepte de justícia que ha estat dominant ha estat el de la redistribució, que és fonamental, clarament. La redistribució té una dimensió econòmica material, la redistribució de recursos. Podem pensar en altres tipus de redistribució. Podem pensar en redistribució de professorat. Quin professorat va a quins centres educatius? Podem pensar en redistribució d'alumnat. Quin alumnat va a quins centres educatius, però en qualsevol cas és una dimensió de la justícia que té aquesta dimensió més de recurs, més material. Val? Des del feminisme ja fa anys que s'introdueixen altres dimensions de justícia, altres dimensions que tenen a veure amb qüestions culturals i amb qüestions polítiques. I jo avui hi afegiré aquesta dimensió relacional. Perquè la justícia no només va de redistribuir recursos,
La justícia va també de reconèixer que els marcs culturals dels nostres alumnes i les nostres famílies no sempre són els mateixos que els nostres, de reconèixer que el nostre currículum no representa igual a tothom. Per exemple, en el cas del gènere, em sembla que és bastant evident. El currículum ha estat històricament androcèntric. El coneixement de les dones i les dones hem estat històricament ninguneades del currículum. El mateix passa amb la classe social, amb la migració i amb l'etnicitat. Quins coneixements es consideren més valuosos que altres? Quines formes d'expressió tenen més reconeixement dins l'espai escolar? Això és una dimensió de justícia que va més enllà de la redistribució. Hi ha també una dimensió política de qui té poder i qui té veu, i això ho podem portar a qualsevol escala. Quin poder teniu les mestres per decidir els vostres centres educatius? Quin poder tenen els equips docents per decidir la política educativa del seu país? Hi tornaré després. Quin poder tenen les famílies per decidir coses que afecten els seus fills i filles? Quin poder tenen els i les alumnes per decidir l'organització escolar? I l'última dimensió, que per mi és fonamental, és la de la justícia afectiva, que abans el Manel parlava de la cura. Tot sovint, la cura, los cuidados, s'han abordat com un afegitó a la justícia. La justícia, i aquí òbviament hi ha una qüestió de gènere també, la justícia és una qüestió dura, de recursos, i les cures són una qüestió complementària, que està al cantó. Des del meu punt de vista, és impossible parlar de justícia si no posem la justícia afectiva al centre. Afectiva con A, de afectos, perquè de fet sabem que el patriarcat et sosté en formes profundament desiguals d'afectes. Qui sosté els afectes? Qui sosté els vincles? Qui sosté les vulnerabilitats a casa nostra? Majoritàriament les dones, i en particular migrades. Per tant, aconseguir un sistema social i un sistema escolar just implica posar les cures al centre d'acció. I això no és una mirada naïf d'anem a cuidar-nos com si fos poca cosa. Anem a cuidar-nos perquè cuidar-nos vol dir sostenir-nos emocionalment, i perquè estar bé és fonamental per aprendre. I en això aniré ara. ¿Vale? Aleshores, el que faré ara és centrar-me en tres grans coses. Centrar-me en algunes expressions d'aquesta desigualtat afectiva, d'aquesta desigualtat relacional, que clarament no es desenvolupa enmig del no-res. I ho repeteixo per no ser malinterpretada. La injustícia afectiva té un component també de redistribució. La desigualtat relacional té un component també estructural. És a dir, les diferents cares de la justícia, la injustícia i la desigualtat connecten. El tema és que jo vaig a posar la mirada aquí, perquè analíticament, si ho posem tot a dins del mateix sac, no veiem res, i políticament, i quan dic políticament no vull dir només des de l'administració, sinó des del dia a dia dels nostres centres, si no distingim una cosa i l'altra no podem fer res. Aleshores, vaig a posar la mirada aquí, la qual cosa no vol dir que les altres mirades no siguin importants. I ho faré també utilitzant algunes cites d'estudiants que en aquest cas seran d'estudiants de batxillerat i cicle formatiu de grau mitjà, perquè l'última recerca que he fet té a veure amb aquestes estudiants, i per una altra cosa estic treballant amb els seus relats i il·lustraré algunes de les coses que diré amb els seus relats. Val? La idea és que us puguin interpel·lar més enllà que la Maria, que en tot cas serà un pseudònim, sigui de batxillerat social, pugui interpel·lar igual a una docent de P3, perquè la qüestió és des d'on parla i quin mecanisme es posa sobre la taula. Val? Aleshores, el primer element que vull posar sobre la taula és la importància de les creences docents. Clarament, perquè hi hagi èxit escolar, en aquesta línia que dèiem abans, perquè tothom pugui aprendre a l'escola, perquè tothom pugui tenir una experiència escolar on es pugui sentir bona aprenent, calen moltes coses, sens dubte. Però hi ha una cosa fonamental
que és la confiança. La confiança, clarament, que jo poso en mi mateixa com a aprenent. La confiança que la meva família posa en mi com a aprenent. La confiança dels meus amics. Sí, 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 superbé. Però també la confiança del professorat. Si el meu profe no em transmet per activa i per passiva, verbalment i vitalment, que creu en mi, és impossible l'èxit escolar. I això és un element fonamental. La idea de les altes expectatives com un element clau de la justícia social en educació. Evidentment, les altes expectatives se'n poden anar en orris, perquè torno a que la desigualtat és múltiple. Jo puc tenir unes expectatives molt elevades que em generin una frustració constant perquè la situació de desigualtat del meu alumnat és tan bèstia que allò mai es fa realitat, sens dubte. Però també hi ha casos en què no hi ha altres expectatives. Hi ha casos en què el nostre alumnat percep que el seu professorat no creu en ell. I això és un element fonamental. Aleshores, us vull ensenyar aquesta cita de l'Andrea, com us deia, pseudònim que està fent un batxillerat social, que diu així: a quart teníem una profe que, fuà, un parèntesi, bueno, no el faig després del parèntesi. A quart teníem una profe que, fuà, la descriuré com a dolenta, però a mi el castellà em costava un monton i sempre em deia que no arribaria res, que em faria repetir quart. Em sentia molt pressionada. No pots viure així, no pots estudiar així, amb una persona dient-te tot el dia que no arribaràs a res, perquè al final t'ho creus. Jo crec que els profes, els bons profes, són com els metges. Són gent molt important, perquè passes més hores al col·le que a casa teva. I quan et diuen això de jo no t'he d'educar, has de venir educada de casa, val, jo no et demano que m'eduquis, et demano que m'ajudis a anar pel bon camí. Et demano que no passis de mi si veus que em costa. Et demano que no em donis per perduda. I crec que el que diu l'Andrea és un element fonamental que ens interpel·la a totes, però que té un paper especialment fort a l'educació secundària obligatòria del nostre país. L'amenaça de la repetició, l'amenaça del suspens, l'amenaça constant de... Crec que totes sabem que hi ha pràctiques de transformació educativa meravelloses de l'educació secundària obligatòria, i les que esteu aquí de secundària en sou un exemple, però també sabem que continua sent l'excepció. L'educació secundària al nostre país continua sent una font d'exclusió educativa on nombroses joves, repeteixo l'expressió que feia abans, senten que l'escola no és per ells i que, per tant, les seves tries i trajectòries educatives posteriors no estan fetes en positiu, sinó en negatiu. Jo trio això perquè no vull fer mates. Jo trio això perquè no sóc bona per fer allò. Aleshores, com creem aquestes identitats d'aprenent on bàsicament l'experiència escolar es desenvolupa sovint des de l'avorriment? I aquí no vull fer un fals debat de que a l'escola hem d'estar tot el dia passant-nos-ho bé. No vull fer un fals debat entre l'esforç i la diversió. És a dir, l'esforç forma part de la vida. Doncs jo estic aquí esforçada i vosaltres també. Estaríem menys esforçades a fora. Però hi ha una qüestió de quin és el sentit d'això que estem fent. I per tant hi ha un element fonamental en com construïm relacions entre el professorat i l'alumnat que evitin aquesta falsa dicotomia. Per mi la pregunta central és com generem relacions del professorat i l'alumnat basades en la cura, en el respecte i en la confiança. Perquè sovint sentim aquesta dicotomia, sobretot a secundària, entre el cuidar i l'ensenyar. És una falsa dicotomia. A mi a vegades em diuen que cuido a les meves estudiants d'universitat perquè els hi faig de mare. No, no, perdó, no els hi faig de mare. Jo faig de mare a les meves filles. A les meves alumnes els hi faig de docent. I per tant, em preocupo per com estan a l'aula, encara que estiguin fent de tercer de carrera. Perquè si no tinc una connexió amb allò que estan fent, si no connecto amb els seus interessos, si no puc connectar el que jo estic explicant en les seves vides, allò els hi passa per sobre. Aleshores, cuidar el nostre alumnat no vol dir fer-los de mares o fer-los de pares, vol dir fer-se càrrec del seu aprenentatge. Perquè per mi hi ha un element fonamental aquí, que és, de forma inherent, connectar aquestes tres formes de suport. Hem de donar suport al nostre alumnat
de tipus social, de tipus emocional i de tipus intel·lectual. És a dir, els centres educatius no som un esplai. Els centres educatius no som una entitat d'educació en el lleure, som un centre educatiu. I, per tant, un dels objectius fonamentals de la nostra tasca és que el nostre alumnat aprengui. I perquè aquest aprenentatge sigui possible, cal aquest suport. Cal primer reconèixer que hi ha diferents formes d'aprendre. No tothom aprèn igual. Aprendre... O no tothom expressa igual el seu interès. Sovint, per exemple, això a l'àmbit universitari és molt evident, sovint suposem que qui aixeca la mà és qui més interessat està. Potser no. Potser resulta que la Joana no aixeca la mà perquè té vergonya. Potser resulta que el Pere no aixeca la mà perquè li fa por equivocar-se. O potser resulta que la Maria no aixeca la mà perquè té son. És a dir, hi ha diferents elements que ho poden explicar. Per tant, de quina forma connecto en diferents formes de ser alumne? De quina manera respecto i valoro la diferència? De quina manera ajudo les meves estudiants a que siguin bones estudiants? Perquè crec que és la nostra responsabilitat com a docents. Perquè el que passa a casa, passa a casa. Però quan jo estic a l'aula amb les meves alumnes, com ho faig perquè totes sentin que poden formar part d'aquest espai? Que si s'equivoquen no passa res, que poden compartir la seva experiència i això forma part de la meva responsabilitat com a docent. Per això aquest element fonamental de les creences i la cura com a element clau de la meva acció docent en pro de la justícia social. Per això crec que és fonamental parlar del que jo aquí he anomenat una nova professionalitat docent. Això és una idea que he desenvolupat a l'Anuari de l'Educació, que vaig a fer aquí una cunya publicitària. La Fundació Bofill, cada 2 anys, publica un anuari dels reptes de l'educació a Catalunya que li encarreguen a una persona externa. ¿Vale? Aleshores, aquest any m'ho van demanar a mi, la qual cosa em va fer molta il·lusió, perquè fins al moment tots els anuaris de l'educació d'aquest país havien estat dirigits per homes i el món de l'educació és majoritàriament un món de dones i aquest anuari de l'educació en particular no només està dirigit per una dona, que sóc jo, sinó que totes les autores són dones. I això ho vaig fer, no és una casualitat, no ha passat perquè sí. Això ho vaig fer explícitament com un element també de cura de les autories, de posar de manifest com a acte polític que sobta que un llibre sobre educació sigui dirigit i escrit única i exclusivament per dones quan el món de l'educació està ple de dones i tenim múltiples llibres escrits només per homes i no passa res. Aleshores, a les conclusions d'aquest anuari intento desenvolupar aquesta idea que bàsicament el que vol posar de manifest és la necessitat de parlar de què vol dir fer de mestre avui, quines són les condicions per fer-ho. D'aquí prometo que arribaré al benestar com a conclusió d'aquí una estona. Val? Crec que hi ha 3 elements fonamentals que probablement no són els únics, però que han de marcar el que vol dir la professió docent avui en dia. Un que ja l'he dit, que és aquesta qüestió del suport i l'acompanyament social, emocional i intel·lectual a tots els nostres alumnes. Crec que sovint ens movem en una falsa dicotomia en els centres educatius entre, ho diré ràpid i després ho explico, la qualitat intel·lectual i la connexió. Crec que tots els nostres currículums han de connectar amb els nostres estudiants, és que bueno, crec que ho vivim en el dia a dia. Si no hi ha connexió, no hi ha aprenentatge. Connectar vol dir connectar amb el present, amb el futur, amb el passat, vol dir interpel·lar a la gent que tens a davant, vol dir parlar de coses que els mouen d'alguna manera, però la connexió no basta. La connexió ha d'anar vinculada amb un objectiu que és que tothom aprengui de forma profunda a l'escola, que tothom aprengui a pensar, que tothom aprengui a abstreure, que tothom aprengui a explicar, perquè si no generem també currículums dicotòmics, currículums on la gent s'ho passa bé i currículums on la gent aprèn. També estic fent una falsa dicotomia. Per això la idea aquesta del compromís intel·lectual, social i emocional en tothom no són 3 coses que van soles. El benestar emocional de l'alumnat m'interessa en general i en particular vinculat amb l'aprenentatge. Jo no només vull que el meu alumnat estigui bé en genèric,
Vull que estigui bé com a aprenent, perquè una cosa i l'altra es retroalimenten. Per aprendre necessito estar bé i a mesura que aprenc estic més bé. Per tant, és un cercle virtuós. D'altra banda, crec que és important, i després hi tornaré, fer una reflexió sobre els sabers que necessitem com a docents. I per mi és molt important trencar les falses dicotomies que hi ha entre teoria i pràctica. Crec que tenim un concepte de teoria fal·laç i un concepte de pràctica fal·laç. La teoria no són coses que no ens interpel·len i la pràctica no són coses fàcils. És a dir, la teoria i la pràctica van junts. Jo necessito fer i experimentar i necessito entendre. Necessito contextualitzar els conceptes i necessito veure que aquestes pràctiques van més enllà del meu dia a dia. I ho dic perquè sovint fem debats que ens porten, tant en el currículum del nostre alumnat com a les de les facultats d'educació, a desconnectar una cosa de l'altra. Crec que per ser bons i bones docents necessitem sabers psicològics, sociològics, pedagògics, didàctics i interdisciplinaris. I això ho dic també perquè darrerament en els debats públics, si més no a Twitter, hi ha uns falsos discursos sobre què necessitem saber els docents que crec que ens fan mal. La teoria i la pràctica han d'anar de la mà perquè bàsicament jo he de poder entendre la meva realitat més enllà de la meva realitat i he de poder donar sentit a la meva experiència a partir d'experiències d'altres. Crec que això ens ha d'interpel·lar a l'hora de pensar en la formació docent, en la formació inicial i la formació permanent. I crec que totes hem estat a seminaris teòrics que han estat un avorriment i a seminaris pràctics que han estat un avorriment. És a dir, la caracterització d'avorrit, fàcil, difícil, útil, inútil, no va directament vinculada a si és teòric o pràctic. Va vinculada en com es fa, en si m'interpel·la, en si me connecta, amb altres qüestions, no amb el disseny metodològic per se. I finalment, crec que és important, i això en el cas de Magnet és un element com de l'ADN del que feu, desplegar pràctiques reflexives i col·laboratives entre centres educatius. Però no com una qüestió de voluntarisme, perquè sovint el que ens trobem és que aquesta reflexivitat i aquesta col·laboració s'acaba convertint en militància. I la militància és necessària però no és suficient per mantenir la transformació educativa. Perquè si parlem de cures, parlem també de que totes tenim dret a anar a casa nostra a una hora prudencial, totes tenim dret a no haver de treballar els caps de setmanes per sostenir els nostres projectes, totes tenim dret a no haver de treballar les nits, i a vegades sembla que en els contextos més complexes només se sostenen si hi ha militància, i això crec que és un error, perquè sí que crec que cal passió, i ara hi tornaré, però cal també cuidar-nos, perquè si no, no és sostenible i perquè si no, acaba sent un canvi voluntari i no estructural. Aleshores, crec que és important reforçar, subratllar, fer explícita aquesta dimensió moral de la professió docent. El professorat, sigui quina sigui l'etapa educativa en la que fa feina, té i ha de tenir un compromís en la millora de les condicions de vida de tot el seu alumnat. I aquest compromís es fa explícit a través d'una implicació forta amb el seu aprenentatge. Per això estem aquí. Aleshores, crec que per això s'ha de reclamar la idea del professorat com a agent de canvi. Hi ha un llibre del Jaume Carbonell que a mi m'agrada molt, que es diu L'educació és política, que sempre la recomano als meus alumnes, perquè sovint es parla de l'educació com si fos o si hagués de ser apolítica, com si fos o hagués de ser neutral. La neutralitat no existe. La neutralitat el que significa és no transformar la desigualtat social. L'educació no és neutral, no pot ser neutral. La pràctica educativa s'ha de posicionar a favor de la justícia social i polític i partidista no significa el mateix. Una cosa és el partidisme, esto es otra cosa. Una altra cosa és la idea de pràctica política. Pensem en Paulo Freire.
com a actors educatius, som actors polítics, perquè tenim un paper central en les vides dels nostres infants, que són els ciutadans del present i del futur. No sé, d'aquí un mes hi ha eleccions generals. Tenim bastantes probabilitats de que un partit d'extrema dreta estigui al govern d'Espanya. Aleshores, clar que no tot depèn dels centres educatius, però els centres educatius tenim una responsabilitat en la creació de consciències crítiques entre els nostres estudiants. I per això crec que és important aquest sentit de propòsit. Per això crec que és important que en la formació permanent i inicial no només aprenguem a fer coses, sinó aprenguem a pensar. I el mateix cap als nostres estudiants. En aquest sentit, a mi m'agrada aquesta idea de passió, no de nou com una cosa naïf, doncs del mateix que deia abans, no? A vegades sembla que quan parlem de cures, d'efectes, de passió i entusiasme, ho fem com si estigués desarrelat de la vida. No, passió perquè el gust per ensenyar i el gust per aprendre són dues cares de la mateixa moneda. Ara us ensenyaré algunes cites que són molt evidents però que són molt boniques. Com puc transmetre jo al meu alumnat el gust per aprendre si el que jo li transmeto és que no vull estar allà? Això no vol dir que tot el dia hagi d'estar fent salts. Jo puc estar trista, desmotivada, cansada, òbviament, però hi ha aquesta relació bidireccional entre ensenyament i aprenentatge que és fonamental. Quan diuen aquests estudiants, el que més em va influenciar van ser els profes. Segons els profes, m'agradaven unes assignatures més que altres. Feien que m'interessés, que estigués més motivat, i això va fer que em decantés per unes àrees. M'he decantat pel científic i crec que aquesta decisió han tingut influència els profes que m'han ensenyat. O sigui, des de primària he tingut profes que ens transmetien la passió pel món natural. Llavors et transmeten aquest interès, aquestes ganes, aquesta curiositat. T'incita a seguir estudiant. Els profes em van ajudar molt. Jo tenia molts problemes a casa. Algun any me'n van quedar moltes i en lloc de dir-me que no servia, a diferència del que mostrava l'alumne d'abans, o que ho deixés, m'animaven, em donaven suport, em deien que confiaven en mi, i això em va motivar molt. Si no, probablement ho hauria deixat. Per tant, per acabar, crec que en aquest objectiu de l'èxit escolar per tothom, en aquest objectiu de creences, de confiança cap a tot l'alumnat, en aquesta lògica d'una nova professionalitat docent que acompanya, que pensa, que reflexiona, que cuida, hi ha una condició fonamental que és el benestar educatiu al centre de les polítiques i les pràctiques educatives. El benestar de l'alumnat i el benestar del professorat. Perquè igual que per aprendre cal estar bé, i cal estar bé material, objectiva i subjectivament, ara ho explicaré millor, per ensenyar també cal estar bé material i subjectivament. Per això crec que és important desplegar, reclamar a nivell, a totes les esferes, als nostres centres, a nivell d'administració educativa, polítiques que posin el benestar educatiu al centre. I això vol dir, com a mínim, tenir en compte aquestes cinc dimensions. Potser les podem agrupar d'una altra manera, en podem pensar més, en podem pensar menys, però pensar en clau de benestar implica, 1, tenir en compte les qüestions materials. Esto es así. Els recursos importen. Els recursos no són suficients, però són necessaris. Ara, a la propera diapositiva, posaré sobre la taula alguna qüestió, però és evident que cal més finançament i que, a més, cal un finançament més just. Hi ha centres educatius que teniu unes situacions ultra complicades i, per tant, aquests centres educatius necessiten més recursos perquè, si no, tornem al que dèiem abans, no hi ha res que sigui possible. Per tant, el benestar requereix uns certs recursos, igual que per aprendre. Si no tinc uns certs recursos a casa meva, si no he menjat, no em podré concentrar per ensenyar. Si no tinc uns mínims recursos econòmics, humans i temporals, la transformació escolar no és possible sense temps. Temps a dins l'horari dels claustres, per pensar, per avaluar, per reflexionar, perquè si no, com fem àrees que estiguin més connectades? Com ens repensem a nosaltres mateixes el dissabte? Doncs aleshores
anem en contra d'aquesta lògica de cuidar-nos. Per tant, cal un benestar material pel nostre alumnat i pel nostre professorat. Cal també un benestar, i ara parlo específicament de professorat, en clau organitzativa, en clau institucional. Sovint tenim normatives que canvien cada 2 per 3, que no tenim temps d'haver-les fet nostres, que no tenim temps d'haver-les aplicat, que no tenim temps d'haver-les avaluat i ja tenim una altra normativa. I aquí avanço una cosa en la que vull concloure, que és que sovint el professorat no forma part dels processos de reforma educativa, no forma part del disseny de la política educativa, i crec que aquí hi ha una qüestió important. El professorat no només és qui aplica les polítiques pensades per altres, i aquí hi ha un element fonamental. Crec que hi ha un element de caire relacional, ho parlava abans el Manel quan parlava del seu centre, de quina manera establim en els nostres centres relacions de respecte, de cura, de confiança, de quina manera els equips directius confien en els seus claustres, no només de veu, sinó també de pràctica. El benestar docent vol dir poder tenir equips. Si a mi me canvien la plantilla cada dia, pues sí, estupendo, faré un currículum superconnectat amb el territori, que l'any següent ja no el podré fer perquè m'ha canviat el professorat. Per tant, té a veure amb això també. Però el benestar té una dimensió cognitiva i té una dimensió subjectiva, tant del professorat com de l'alumnat. Jo he de sentir que allò que faig té algun tipus de sentit i que serà mínimament eficaç. Si realment sento que allò que estic fent se m'escapa, si sento que és impossible cobrir el currículum, si sento que sóc incapaç d'aplicar allò que m'estan demanant, és evident que no ho podré fer, que connecta amb altres coses, però no només. I finalment hi ha un element de sentit, de pertinença, d'agència, i torno al que deia abans, quin és el nostre rol com a docents? Per mi el nostre rol és ser un agent de transformació educativa a partir de la garantia de posar tots els mitjans per l'èxit educatiu per tothom. De quina manera generem aquesta identitat docent compartida envers la transformació, envers la justícia? I quines eines tenim perquè això sigui possible? Perquè a vegades tenim el propòsit clar, però no tenim possibilitat d'agència. I això genera molt malestar. El malestar de sentir que sí, sí, potser comparteixes el propòsit, però que en les condicions que tens és impossible portar-lo a terme. Per tant, per tancar, això ja ho he dit abans, vale? aquesta relació entre les condicions objectives i les condicions subjectives del benestar, aquesta relació entre l'estar i sentir-se bé per ensenyar i aprendre, només algunes línies de política educativa. La primera, ja l'he dit, més finançament i millor distribuït. No es pot parlar de benestar, no es pot parlar de transformació amb el nivell de precarietat que té el nostre sistema educatiu, en particular els centres de màxima complexitat social. 2, la lluita contra la segregació social, contra la segregació escolar. Això ho sabeu totes, cal més equilibri en la composició social dels centres educatius, perquè si no el que generem són escoles a diferents velocitats. Aquí no estic dient en cap cas, no entraré ara en aquest debat, aquest dia ha sortit molt a premsa, distribuir alumnat pobre pels territoris. El que estic dient és que els nostres centres representin la realitat dels nostres territoris. Totes sabem que això no sempre és així, que en el mateix territori hi ha centres que tenen una situació social molt més complexa que els altres, i això genera desigualtat. Cal garantir claustres estables i cohesionats. En el cas de Magnet és evident, però ho és en tots els centres educatius. Si tu no pots crear equip amb la teva gent, si tu no pots tenir temps per conèixer-vos, temps per confiar, temps per pensar un projecte junts, és que és impossible la transformació educativa, perquè això no és una suma d'individus, això és una col·lectivitat, i per fer col·lectiu cal temps. La confiança no es desenvolupa d'avui a demà, necessites espais per compartir. Per tant, això em sembla fonamental. Ara hauria d'anar així, però vaig a dalt. ¿Vale? El tema de les normatives, que ja ho he dit abans, normatives més estables, més participades, amb més acompanyament i més cura del professorat. A vegades tenim normatives que podem compartir
filosòficament, però que no arriben a bon port perquè no tenim les condicions per posar-les a la pràctica, perquè acabem generant un nivell de sofriment en el professorat que no permet que allò s'estabilitzi. I finalment, les condicions pel desenvolupament professional i sobretot aquesta idea del professorat com a agent de canvi de les reformes educatives. Si tu fas una reforma educativa que és meravellosa a nivell ideal, però no generes les condicions perquè es posi a la pràctica, el que tindràs és resistència. Clarament, hi ha resistències ideològiques, perquè l'educació és política, no ens n'oblidem. Aleshores, no tothom vol que tothom aprengui al màxim a través de l'educació. Això és un fet. Però més enllà de les resistències ideològiques, hi ha resistències de la vida quotidiana. I això, amb el nou currículum, ens ho hem trobat. Ens hem trobat amb professorat que pot estar més o menys d'acord, que pot estar ideològicament a favor d'un currículum que connecta, que interpel·la, etc., però que com que no té equip i no té temps, no el pot dur a la pràctica. Per tant, per tancar, benestar sí, benestar que implica abordar les condicions materials, organitzatives, personals i relacionals perquè el professorat pugui ser, de veritat, un agent de canvi i garantir l'èxit educatiu per tothom. I amb això acabo. Merci.